Buenas tardes a todos y a todas. Soy Carolina, la coordinadora del Centro Pompeu Lab, y esta tarde vamos a dedicarla a nuestros antepasados, los íberos. Aunque antes de continuar, queremos dar la bienvenida a Joan Calzado, regidor de Participación Ciudadana y Memoria Histórica de aquí del Ayuntamiento de Santa Coloma. Buenas tardes, Joan. Hola, buenas tardes, Carol. Pues nada, yo quería daros la bienvenida a Centro Pompeu Lab en esta actividad telemática que hoy va a versar sobre Cuadernos del Ciber, sobre, como bien ha explicado la Carolina, sobre nuestros ancestros antepasados que habitaban estas tierras, ¿no? Creo que es una actividad que es, aparte de curiosa y enriquecedora por conocer nuestros orígenes, espero que despierte tantas pasiones como otras actividades que al respecto se han hecho sobre esta temática, tanto en el Museo de Torre Valdovina o en otros departamentos del Ayuntamiento. Así que os dejo con la actividad y espero que sea de vuestro agrado. Gracias. Muchas gracias, Joan. Pues como bien ha explicado, esta actividad es una actividad que realizamos en nuestro laboratorio de ideas, lo que nosotros llamamos Thinking Lab. Este espacio es un lugar de diálogo y de co-creación, donde se trabaja con la ciudadanía a través de técnicas innovadoras como son los diferentes sistemas de tormenta de ideas o incluso la gamificación, es decir, la generación de ideas y propuestas a través del juego. De hecho, todo ello nos llevó a desarrollar de manera innovadora este año la colección Thinking Lab, una colección de pequeños libritos que recogerán el contenido de estas actividades que estamos realizando y que se engloban dentro de este espacio del centro. De hecho, ya tenemos disponible el primer librito. Se llama Que no te enreden y trata sobre cómo saltar la brecha digital y acercar las nuevas tecnologías y el uso de Internet a todas las edades poblacionales. Pero respecto a la actividad que hoy tenemos preparados, Quaderiver es una actividad que nosotros nos pusimos a pensar en este espacio y dijimos, tenemos un lugar histórico en Santa Coloma, vamos a buscar cómo acercarlo a la gente. Y entonces decidimos pensar, decidimos imaginar qué podría interesar a esta ciudadanía y pensamos que lo interesante podría ser que nos qué cosas se han mantenido y qué cosas han cambiado a lo largo de los siglos. Es decir, qué mantenemos en común con ellos o qué cosas, por el contrario, no mantenemos. Como he explicado antes, también será una actividad de co-creación y, por supuesto, desarrollaremos un librito donde preguntaremos a la ciudadanía qué quieren que se incluya en este libro, qué ideas les parecen interesantes o cuáles les parecen más interesantes también para desarrollar un poquito más extensamente. Y además, Angie, confírmame, pero aprovechando que esta tarde tenemos aquí a un historiador, queremos que por favor le enviéis todas vuestras dudas a través del WhatsApp, que Angie nos explicará mejor cómo hacerlo. Buenas tardes. Hola, bona tarda, Carol, i bona tarda a tots i a totes els que esteu aquí i els que ens seguiu per YouTube. Doncs sí, com ha dit la Carol, tenim un WhatsApp habilitat perquè tots aquells que vulgueu ens pugueu enviar les vostres preguntes dedicades al José Luis o a qui vulgueu per tal de que us les pugui respondre quan acabi la seva ponència, tot el que se us pugui acudir, qualsevol dubte que tingueu, curiositat sobre els íbers, el que us vingui de gust. Així que aquí en pantalla veieu el telèfon al qual podeu enviar el WhatsApp o l'SMS en el defecte que no tingueu el WhatsApp. I bueno, com posa aquí, no us preocupeu que les vostres dades no les venem a terceres empreses ni res d'això, les destruirem quan acabi l'activitat, així que ja sabeu, animeu-vos que pot estar molt bé. Muchas gracias, Angie. Pues ahora sí que sí, ha llegado el momento de entrar en la materia. Y para ello queremos presentaros a José Luis Muñoz Díaz, historiador y gestor cultural en TEA Difusión Cultural, una empresa formada por licenciados universitarios con una dilatada experiencia en el mundo de la docencia y dedicados a la difusión de la cultura y de la naturaleza. Buenas tardes, José Luis. Hola, bona tarda. Què Encantat. tal? Molt bé, preparadíssim. Ah, que bé.
Bueno, pues hoy hablaremos, como os hemos explicado, de lo que nos ha quedado de nuestros antepasados. Pero antes de comenzar, decidimos hacer como un pequeño trabajo de investigación de campo y entonces nos subimos al Poblat Ibèric a preguntar a ciudadanos y ciudadanas de nuestra ciudad qué piensan sobre nuestra herencia ibérica. ¿Lo vemos? Bona tarda a tots i a totes. Avui ens hem vingut fins al Poblat Ibèric per conèixer de primera mà els que saben els colomencs i colomenques sobre els ibers, els nostres avantpassats. Som-hi! Bueno, era un poble que vivia al segle VI abans de Crist, em sembla que és aquestes runes. No sé si van coincidir amb els romans o estaven abans dels romans. Sí, yo creo que estaban abans dels romans. Bueno, más o menos. Sí, una noción un poco básica, pero sí, algo tenemos idea. Lo único que sé es que fueron antepasados nuestros y sobre el siglo VI creo que he leído antes. Bueno, pues un poblado, ¿no? Que vivía aquí en la península. No sé, ¿hace cuántos miles de años sería? Pues la época del hierro, ¿no? Antes, ¿no? Sería. La de bronce, más o menos, Era de bronce, aprox. sí. Sí, era un poble prerromà que va habitar la península ibérica. Sí, los iberos eran los pobladores de estas tierras, en la parte de la península ibérica, y precisamente en esta situación estaba la tribu de los layetanos. Home, jo crec que el nostre estil de vida evoluciona a partir dels seus, o sigui que coses en comú tenen que haver, però no sabria dir-te. A part que no només estaven aquí, sinó a tota la península, això vol dir que era una societat bastant organitzada, vull dir que sí, com ha dit ella, segur que tenim alguna en comú. Bueno, yo antes de tener idea de qué eran, sí que me pensaba que era como algo mucho más como rollo prehistórico, pero cuando te interesas un poco por el tema, pues te das cuenta que sí que compartíamos algo más y que no están tan alejados de nosotros como pensábamos. No lo sé, pero supongo que algo compartiremos. Beber vino. Beber vino, ¿vale? ¿Y algo más? Un poco también cómo vivían, ¿no? O sea, pues cómo se organizaban. Asentados. En ciudades, Muy bien. Sí, en comunidad, ¿no? Vale, ¿y creéis, por ejemplo, o sea, sabéis cómo escribían ellos, si compartimos aún el abecedario? No lo compartimos, no, porque yo sí que eso me parece que lo di en el colegio, que eran las letritas así como con palitos y con las redonditas. Y... Algunes coses sí i altres són molt diferents. Vale. Per exemple, el mode de viure, vivien en societat o no, com nosaltres? Sí, suposo vivien en societat, com nosaltres, en poblats. Ara nosaltres tendim més a viure al costat del mar. Abans vivíem més a la muntanya. Tenien una tecnologia que era precedent de la que tenim nosaltres, però el món ha avançat molt, han canviat moltes coses. Hombre, sobre todo en la parte mediterránea estamos bastante hechos a vivir en la calle. Y yo creo que los iberos lo eran, ¿no? Aparte se dedican a la agricultura. En esta zona aquí hay mucha agricultura. Tenemos aquí abajo el canal Condal, que es lo que proporcionaba de agua a todos los regadíos de Barcelona. O sea que realmente costumbres muchas. José Luis, ¿qué te han parecido estas declaraciones de nuestros vecinos y vecinas? ¿Estaban muy desencaminados? No, que va, anàvem molt pel bon camí. Sí, i tant. Sí. Compartim moltes més coses de les que pensem. Yo creo que sí. De hecho, a mí la que más gracia me ha hecho ha sido la del vino, la verdad. Me ha hecho mucha gracia. Y supongo que también es así, que algo por ahí compartimos. Pues, José Luis, cuando quieras, todo tuyo y estamos deseando escucharte. Molt bé, doncs començarem per centrar-nos, per posar-nos tots una mica al mateix nivell. Farem una petita introducció de qui van ser els ibers i després ja entrem pròpiament en el que és la matèria de què compartim i què no compartim d'època ibèrica. Si hem de parlar dels ibers, que és gent que va viure entre el segle VI i el segle II, com han dit precisament alguna de les persones, és a dir, fa uns 2.500 anys, en realitat ens hem d'anar una mica més endarrere. Ens hem d'anar quan en el Mediterrani era tal com el veiem ara, aquí. No existien encara els ibers, estem fa uns 3.000 anys, i pobles que vivien a orient del Mediterrani, grecs, que són els puntets vermells, i fenicis, que són els puntets verds, creuen el Mediterrani, s'expandeixen per tot el Mediterrani per anar a comerciar, per anar a trobar noves matèries primeres, sobretot, que era el que venien a buscar. I com veieu, tant de Grècia
com de Fenícia, que es trobaria just en el que ara seria Israel, Líban, acaben arribant a la península ibèrica, on estem nosaltres. Primer els fenicis, després els grecs, i venen, com dic, venen a comerciar. I qui hi ha aquí? Doncs aquí ja hi vivia gent, però no eren ibers, encara que ens ho sembli. Aquest poblat podríem dir, mira, el Puig Castellà, s'assembla al Puig Castellà. En realitat és precedent, és anterior al Puig Castellà, es diu Genó, està a la zona d'Aitona, al Segrià, i aquest poblat és més antic. Seria uns 100, 200, 300 anys abans del Puig Castellà, del poblat ibèric del Puig Castellà. Aquesta gent era poblat que viu en societat, ho veiem, amb un poblat emmurallat, que eren agricultors, que eren ramaders i que coneixien els metalls. Això és important. Prou avançats, una societat prou avançada. Estan acabant ja de dominar el bronze i comencen a dominar el ferro. Amb aquesta gent és amb la que es troben aquests fenicis i aquests grecs i amb els quals comencen a intercanviar coses. Veiem una recreació que realment comença a semblar-se molt al que serà després els ibers. Com dic, els ibers i els fenicis venen al que seria comerciar. Què venen a buscar? Venen a buscar matèries primeres. Venen a buscar blat, venen a buscar oli, venen a buscar vi, que ha sortit el tema, venen a buscar minerals, metalls, venen a buscar tot un seguit de matèries primeres com poden ser pells d'animals, per exemple, o al Puig Castellà tenim mines de plom, doncs aquestes mines de plom les podíem aprofitar ells, com és un metall que pesa molt i no es rovella, precisament pels vaixells en els quals venen, necessiten àncores, uns estris que han de pesar molt i que han d'anar a acabar a l'aigua i, per tant, el plom de la Serra de Marina els hi anava molt bé, per exemple. I a canvi ofereixen, com es veu en aquest dibuix idealitzat, ofereixen objectes de luxe, productes manufacturats, elements que aquesta gent que està aquí no els coneix. I comencen un intercanvi comercial, però que també és un intercanvi d'informació, no només d'elements purament materials. D'aquesta manera, per exemple, aquesta àmfora ibèrica de Santa Coloma, fabricada al poblat ibèric de Puig Castellà, doncs les podem trobar arreu de la Mediterrània. Portaven oli o portaven blat o portaven vi, es carregaven en els vaixells els grecs i els fenicis i se l'enduien a qualsevol lloc de la Mediterrània. Per tant, productes configurats, fets aquí a Santa Coloma, acabaven arribant a altres llocs. Això comporta que aquests pobles, que eren agricultors i ramaders, comencen a produir més del que necessiten. Produeixen d'una manera voluntària, excedent, que els hi sobri molt. Per què? Perquè ho volen comerciar. Volen obrir més camps de conreu per produir més del que necessiten ells, tant que arriba un moment en què tenen tant que han d'emmagatzemar-ho. Per exemple, el blat. Al carrer Extremadura de Santa Coloma, abans d'arribar dalt al poblat, per tant, prop de la zona plana on es conreava, hem trobat sitges com aquestes que veieu aquí dibuixades. Aquí es guardava el blat perquè la collita de blat tots sabem que es fa a final de l'estiu, principi de la tardor, al setembre, quan ja les condicions de navegació començaven a fer-se complicades. Es navegava en estiu i en primavera i no es navegava en hivern i tardor. Per tant, els vaixells no arribaven quan ja s'havia fet la collita, s'havia d'esperar que arribessin a la primavera següent i, per tant, es guardaven sota terra d'una manera molt curiosa. I és que es feia el forat, es ficava el blat, es ficava una mica de palla per sobre i una tapa. Aquesta palla i el blat que toca a les parets es podreix, produint-se l'efecte del buit. Els pots de conserva que tenim nosaltres, quan l'obrim que fa aquest soroll, aquest procés del buit ja era un invent d'aquesta època que funcionava amb aquestes sitges. De fet, dintre d'aquestes sitges es conservava un any i fins i tot 2 anys el blat fins l'arribada per poder intercanviar amb els grecs o amb els fenicis. Com dic,
quan intercanvien coses, intercanvien també informació. Hi ha una transferència d'informació i una transferència tecnològica. Per exemple, de sobte aquelles persones que viuen en el Puig Castellà es troben que la ceràmica que fan aquells grecs o aquests fenicis és perfecta. I la seva, per molt bon ceramista que sigui la persona que tenien al poblat, sempre els hi quedava una mica no perfecta, no arrodonida del tot, perquè la feien a mà. En cas dels grecs i els fenicis tenien truc, i és que feien servir aquesta màquina, el torn lent, el primer torn que arriba a la península i que permet girar i, per tant, començar a fer una ceràmica que no només fan la ceràmica, fins i tot amb dissenys propis com els càlathos, sinó que a més la decoren, perquè han vist que els grecs la decoren, que han vist que els fenicis la decoren, doncs nosaltres també volem decorar-la tal i com aquests pobles decoren la seva ceràmica i la pinten amb motius vegetals, amb motius historiats, amb motius de qualsevol tipus. Un altre element que veuen que funciona molt millor, el que tenen aquests pobles que venen, és el molí per convertir el blat en farina. Un molí que es diu molí de rotació i que facilita molt la feina i que, per cert, és el que encara fem servir avui en dia. Evidentment, avui les farineres fan servir moles molt grans mogudes per maquinària, però exactament és el molí de rotació aquest que tenim aquí que veiem. Abans es feia servir el de l'esquerra, el molí prehistòric, el molí que aquella gent que hem vist en aquell poblat era el que tenia, però veuen que els grecs i fenicis fan servir aquest altre i, evidentment, canvien i produeixen, construeixen, fabriquen, al poblat ibèric n'hem trobat un munt d'aquests molins de rotació. O nous conreus, nous productes per conrear o nous productes de la ramaderia. Una cosa tan senzilla com la gallina, que sembla algo tan habitual en el nostre moment, doncs no es coneixia. I segurament aquells grecs i aquells fenicis portaven en els seus vaixells gallines vives, perquè era una manera de conservar la carn, i a més els hi posaven els ous, i per tant tenien per menjar d'una manera molt fàcil, i els hi ensenyen aquest ocell que no vola, que per tant no marxa, que s'alimenta sol del que va picotellant, es converteix en un producte estrella de la gastronomia a partir d'aquest moment. En l'intercanvi comercial es podia fer l'intercanvi d'un objecte per l'altre. El que passa és que els grecs i fenicis, i sobretot més endavant els romans, els expliquen que hi ha una manera més fàcil de fer-ho, que és monedes. Monedes que tenen un valor en funció del material, or, plata, bronze, uns materials que no es fan malbé, que no es rovellen, que es conserven de per vida. Aquest és un tresor que es va trobar en el poblat ibèric de Puig Castellà i si li traiem una mica a la terra estan en perfecte estat i les podríem fer servir avui mateix. Són monedes de plata en aquest cas. I que això se li pot atorgar un valor ja que són materials escassos, diguem-ne, hi ha poc or, poca plata i per tant tenen un valor més o menys elevat i això permet fer un intercanvi més còmode que no haver de portar 3 xais sota el braç perquè intercanviar-ho per una altra cosa. És la primera cultura, per tant, aquí que acabarà fent servir la moneda. O també ha sortit el tema de l'escriptura. També veuen que no només parlen entre si els grecs, evidentment, sinó que els grecs posen per escrit allò que parlen, o els fenicis. I ells el que faran, la gent que viu aquí, és copiar-ho. Tenen un idioma propi, per tant, escriuen en el seu idioma i això ens comportarà un problema, però sabem qui diu aquest text que teniu aquí davant, però no sabem el significat. Perquè sí, les lletres són les gregues i les fenícies adaptades, per tant sabem com sona, però no sabem l'idioma, no ens ha arribat cap iber que ens pugui dir quin idioma és, ni hem tingut la sort encara de trobar la típica pedra roseta que tots sabem que ens permeten traduir, que ens va permetre traduir els jeroglífics. En aquest cas no tenim un text al costat d'aquest en grec que digui el mateix i encara no hem pogut traduir a part d'algun nom o algun topònim molt concret. Serà, per tant, aquest grup els primers que començaran a escriure, a llegir i a escriure a la península. Tot això fa que aquella gent de finals del bronze, principi del ferro del poblat de Llenó, per exemple, tota aquella gent ha après moltes coses. I quan han après totes aquelles coses és quan parlem, a partir del segle VI, que són
als ibers. Uns ibers que no és un país, tal com ho entenem avui en dia, que aniria des del sud de França fins a Andalusia, com veiem aquí, però distribuïts en tribus. Un de les persones que heu entrevistat ha dit que som els laietans, exacte. La zona que anava des de la Tordera, des del riu Tordera, fins al Garraf, era la tribu dels laietans. A més al nord havia els indiquetes, més al sud els cassetans, a la zona de Lleida els ilergetes, tot distribuït en tribus molt, molt similars, però amb petites diferències en com escriu una lletra, com parlava d'alguna manera, alguna costum petita, a vegades intercanviant i comerciant entre ells, altres vegades esbatussant-se, bueno, coses molt, molt habituals. I així arribem a un poblat que s'assembla molt al de Llenó, però molt més evolucionat, que és el poblat ibèric del Puig Castellar. A partir del segle VI, quan han après totes aquestes coses gràcies al contacte amb aquests pobles de la Mediterrània, podem dir que s'ha conformat el poblat ibèric del Puig Castellar i s'ha conformat tot el que és la civilització ibèrica i que podem visitar avui. Per començar a parlar què tenim en comú o què ens diferencia una mica. Precisament és el món ibèric i precisament gràcies al contacte amb aquest poble en el qual es desenvolupa el que diem la gastronomia típica mediterrània, la dieta mediterrània, que és tan famosa i que es basa en els cereals, en el vi i en l'oli. Els cereals els coneixien i els coneixien molt. El vi també. El raïm també, i l'olivera també. Però és veritat que no produïen molt de raïm o pràcticament el tenien en estat salvatge i aprofitaven en estat salvatge, no el conreaven en extensió. O passava una mica a l'olivera, feien recol·lecció, però no el tenien en extensió. La demanda serà la demanda precisament de grecs i fenicis, primer i més endavant dels romans, el que farà que conreïn en extensió tant el raïm com l'olivera, per produir oli i per produir vi. Per què? No bevien vi, els ibers. No és que no beguessin vi, segurament bevien vi, però era més preuat la cervesa en aquella època. De fet, Llenó, aquest poblat que us he ensenyat abans, allà s'ha trobat la primera cervesa pràcticament de tota Europa, i els ibers eren més preuats per ell la cervesa o la hidromel, l'aigua barrejada amb mel i fermentada, que venia a ser una mena de cervesa, també més que no pas el vi. En canvi, fenicis i grecs preferien el vi. De fet, en aquell moment el món es dividia entre els civilitzats i els no civilitzats. Els no civilitzats eren els que no bevien vi i els civilitzats eren els que bevien vi. El vi era l'objecte de luxe i com a objecte de luxe, pels ibers es converteix en moneda d'intercanvi. Ells produeixen raïm, fan vi, però per vendre'l. Per consumir prefereixen la cervesa o la hidromel. Però sigui com sigui, és l'origen d'aquesta tríada de tot el Mediterrani, que encara avui dura. De fet, a l'estat espanyol, a la península, es produeix el 90% de tot l'oli que es produeix al Mediterrani. Som el tercer país de tot el món que produeix vi, és a dir, encara dura aquest apreci per la producció d'aquests productes. De fet, el que marca molt que veiem que són agricultors i que estan vinculats a la terra i en el comerç d'aquests productes és aquesta deessa, que la podem veure a l'original al Museu Torre Valldovina, que és la deessa Dèmeter o Tànit, una deessa pròpia de tot el Mediterrani, a la qual és la deessa de la fertilitat, a la qual li demanen que els camps siguin fèrtils. Això també ho tenim nosaltres. Us en recordeu? Cada vegada es veu més, però us en recordeu quan aneu a comprar al mercat, que a la parada del mercat tenen un Sant Pancraci? Allà, en moltes botigues, i que a més aquest Sant Pancraci sempre li han posat alguna cosa, li han fet alguna ofrena, que sol ser julivert, per exemple. Doncs això ja passava amb aquesta deessa. Aquesta deessa té uns foradets a la part de dalt i li posaven unes espigues de blat com a ofrena o li donaven algun element com a ofrena. És a dir, això encara perviu, evidentment canviat el personatge i passat per la mitologia cristiana,
Però ve a ser la mateixa idea de demanar-li fertilitat, demanar-li que els negocis vagin bé, demanar-li que produeixen bé, és a dir, prospera, en definitiva. Existeix encara això mateix. Un altre element que és molt semblant al món iber, que ens diu, a part que era una civilització complexa amb el nostre, és que havia la compartimentació del treball. És a dir, havia un expert en ceràmica en el poblat, havia un expert en fer metall, havia un expert que treballava a la cistelleria, havia un expert que treballava amb els teixits. I això suposava que no tothom produïa aliments. Avui passa. És a dir, molts de nosaltres treballem però no produïm aliments. Això ens dona uns diners, una nòmina, diguem-ne, que després anem a comprar aquests aliments que uns altres produeixen. Això, l'especialització del treball i el fet d'haver de fer intercanvis entre ells mateixos o amb altres poblats, ja existeix en època ibèrica. De fet, si visiteu el poblat, hi ha una casa en concret on durant les excavacions es van trobar molts pondos, molts pesos de teler, on es feia aquesta figura que veieu, aquesta recreació, on veiem aquesta persona que està treballant amb el teler, precisament vestits amb teixits, no anaven vestits amb pells, bueno, si feia molt de fred sí, però si no, no anaven vestits amb pells, anaven vestits amb teixit, i hem trobat que en aquella casa moltíssims pesos de teler. Segurament en aquella casa es produïa 1, 2, 3, 4 telers, es produïa per tot el poblat. Si tu estàs produint teixit per tot el poblat, evidentment no pots produir aliments i, per tant, has d'intercanviar. Aquesta especialització ho tenim molt clar que existia. De fet, hi ha poblats on no n'hi ha ni tan sols una persona experta en produir metall, objectes com aquest, una peça única en el món i que tenim a Santa Coloma conservada en el Museu Torre Valldovina. Fer una peça com aquesta és molt complicat en el ferro, ja que estem en plena època del ferro, i hi havia poblats on havien d'esperar que una persona que treballés el metall arribés de manera itinerant, la gent baixava amb els seus estris espatllats i aquella persona li adobava. En el Puig Castellà sí que existia persones que es dedicaven a fer aquesta feina, però clar, si feien aquesta no podien fer una altra. Hem parlat de la moneda. Ells són els primers que fan servir aquest sistema d'intercanvi. Aquí veiem, a part, com incorporen l'escriptura, com incorporen una cara, que no és ningú. Ells han vist que els grecs i fenicins li posen una cara, que després els romans també li posaran una cara, doncs nosaltres també. Posen un home a cavall o un cavall perquè és un símbol de poder. Diguem-ne, el guerrer era un símbol de poder, havia una estratificació social i marcar aquest símbol era molt comú a les monedes ibèriques, a part del nom de la tribu que ho feia. Per cert, si ara la gent que ens està veient es fiqués la mà a la butxaca i traiés les monedes que té, segurament no es dona compte perquè ningú ho fem, però totes les monedes que tenim, podem tenir, m'ho invento, 3 euros, potser 1 euro és d'Alemanya, 1 euro és de França i un altre euro és espanyol. I són físicament diferents. Si veiem una de les cares, cadascú posa el que vol, però totes serveixen. Això també passava en època ibèrica. Aquesta moneda, tu podies portar una moneda ibèrica, podies portar una moneda grega, podies portar qualsevol moneda. La moneda ibèrica te l'acceptaven on fos, perquè el seu valor no venia pel que representava, havia representat, com passa ara en els euros, dona igual el que tu posis en la cara de l'euro, valdrà igual, perquè el valor de la moneda ibèrica venia donat pel tamany i el pes, el material. Si era or i era molt gran, podies comprar moltes coses. Si era més petita i de plata, podies comprar menys coses. I si era de bronze i petita, doncs no compraves res. Perquè la moneda es pesava. I fins i tot la seva forma era independent. No era important. Si estava mal estampada, donava absolutament igual. Si tu compraves un xai i et demanaven 4 grams de plata i tu tenies una moneda que pesava 8, t'havien de tornar 4. El més fàcil no era que et tornés 4 grams, sinó el que feien és amb una destral et tallava per la meitat la moneda i aquest era el canvi. Tu et quedaves amb la meitat. Però és que aquella meitat de moneda continuava servint. Continuava sent 4 grams de plata i els podies fer servir exactament igual. Una altra cosa que nosaltres hem heretat i que comença
just en aquest moment, sobretot d'una manera complexa, és l'urbanisme. Nosaltres estem acostumats a viure en ciutats, a Santa Coloma, en cases quadrades, unes enganxades a les altres, carrers urbanitzats, amb voreres i una zona de pas. Això, encara que no sigui una ciutat, encara que sigui un poble, normalment vivim així. Sigui molt gran o sigui molt petit, vivim en comunitat, en cases quadrades, no rodones, en cases quadrades i adossades. Això, com veiem aquí, aquestes cases amb les portes que donen al carrer del poblat ibèric, ja comença en aquesta època, la vida en comunitat en cases quadrades adossades. I en aquest cas es veu un tram de carrer que a més estava urbanitzat en el sentit que tenia una claveguera i en aquesta zona tenia una claveguera i tenia fins i tot una vorera per poder passar. Com havia la claveguera al mig, el forat al mig, doncs tenia una vorera. És a dir, un urbanisme absolutament complex, com podia ser una imatge de Santa Coloma, d'una tarda a Santa Coloma, perfectament, evidentment canviant l'atrezzo dels personatges. Unes cases que a més es feien també d'una manera semblant. Sobretot quan tenies un problema i és que estaves tu sol per fer-la. Si no, també, perquè aquestes cases es construïen amb un sòcol de pedra, com veiem aquí, i després, amb aquests motllos grans, es feia tot un tros de paret. Una mica com ara les cases prefabricades de formigó, doncs una mica exactament igual. Però si estaves tu sol, ho feies amb maons, com els pisos, com les cases avui en dia. A l'esquerra veiem un motllo més petit on una persona anava fent els maons i els anava col·locant. Per tant, una manera de construir bastant semblant a la nostra. Cases còmodes, cases amb molt d'espai. N'hi havia cases petites, potser 9 metres, perquè pensem que bona part de la vida la feien a l'exterior, però havia cases que podien arribar a tenir 40 metres quadrats, és a dir, assemblar-se molt a les cases nostres. L'única diferència que hi ha entre les cases petites i les cases grans és que les cases grans tenen 2 habitacions. I una de les habitacions, o un altell com aquest, era per emmagatzemar l'excedent, és a dir, per tenir qui dominava l'excedent, qui tenia, acumulava productes per després intercanviar, eren els rics. Era qui podia tenir una casa més gran, per exemple, una mica el que passa també avui en dia. Unes cases que eren molt importants, era el centre del nucli familiar. De fet, se li feien ofrenes. És normal que fem una festa avui en dia per qualsevol mena de celebració. I una cosa que hem heretat d'aquesta època és que quan fem una celebració ens reunim al voltant de la taula i del menjar. Ells també ho feien. Per exemple, hem acabat una casa i ho celebrem, ens mengem un xai, però guardaven al cap parts seleccionades i les potes i ho enterraven a la casa, li donaven a la casa. Igual que jo m'ho he menjat per celebrar, li dono un regal a la casa perquè la casa sigui gran, per tenir fills, perquè els camps que depenen d'aquella casa produeixin molt. Si tenien la mala sort, i això ha canviat respecte a avui, si tenien la mala sort de que un dels fills es morien en menys d'un any, sempre en menys d'un any, no el mataven, es moria. Perquè agafava una malaltia, perquè ni tan sols havia arribat a néixer viu, era enterrat també dintre de la casa. També com una ofrena per demanar-li que la casa li retornés una altra vegada a un altre fill. De fet, hi ha comunitats avui en dia al sud d'Amèrica que encara ho fan i es responen a això, que és que han tingut la mala sort, que s'ha mort el nostre fill, li donem a la casa a veure si la casa ens ho torna una altra vegada. De fet, al poblat hem trobat diferents enterraments infantils, però és una cosa comuna dintre de les cases en tots els poblats ibèrics. En canvi, els adults, el seu enterrament era diferent i depenia de l'estatus social. Avui podem dir que anem a un cementiri, evidentment hi ha tombes millors o més grans i unes altres tombes més petites, però tothom té dret a ser enterrat o ser incinerat. En aquest cas, en el món iber, només aquella gent de les èlits, que eren les èlits vinculades al domini de la producció i, per tant, de l'intercanvi i al domini militar, eren enterrats d'una manera molt especial, que era sempre amb incineració. No s'arribava a aconseguir per el procés cendres, però sí tots els ossos que es recollien i eren enterrats sota terra amb ofrenes que se li feien de manera que formaven necròpolis.
Aquí tenim un problema i és que s'han excavat molt poques. Un repte que tenim pel Puig Castellà és un dia acabar de trobar la necròpoli del Puig Castellà, que encara no l'hem trobada al voltant del poblat i que ens aportaria un munt d'informació. Els ibers es troben que arriba un altre poble a partir del segle III i per pura casualitat que són els romans. No venen a comerciar, venen perquè estan enfrontats amb un altre poble de la Mediterrània molt poderós, que són els púnics, que viuen al nord de l'Àfrica i que també s'han expandit molt com s'han expandit els romans i volen ocupar tots Sicília i en una època que no hi ha futbol, les coses es solucionen en guerra. I, per tant, s'enfronten en una primera guerra púnica entre romans i cartaginesos, que acaben guanyant els romans, i els púnics, que ja havien vingut a la península, de fet són els hereus dels fenicis, encara venen més, s'estableixen més, aconsegueixen més control sobre minerals, més comerç, per intentar refer-se. De fet, es refaran tant que una multa que els han posat els romans, en comptes d'enviar-li al roman, li donen a Aníbal i amb aquests diners va estirar un exèrcit impressionant que passarà a tocar de Santa Coloma, que creuarà els Pirineus, que creuarà els Alps i que atacarà els romans a casa seva. De fet, mai va ser derrotat Aníbal a la península italiana, arribant a les portes de Roma. I si no va entrar a Roma va ser perquè els romans, els germans Escipió, van decidir canviar l'estratègia, agafar un exèrcit, venir per mar, desembarcar a la ciutat grega d'Empúries aliada i començar a atacar els púnics en Aquio, que no tenien a Aníbal, no tenien l'exèrcit d'Aníbal i a més li tallaven el subministrament que li podien enviar des d'aquí, des de la capital, que era Cartago Nova, Cartagena, que encara existeix, que li podien enviar allà. Els romans aquí guanyen les batalles que perden a Itàlia. De fet, arriba un moment en què quan han guanyat i amenacen amb creuar l'estret de Gibraltar i anar a atacar Cartago, la capital del nord de l'Àfrica, Aníbal deixa Itàlia i va defensar-la, perdent la Segona Guerra Púnica. Encara hi haurà una tercera en la qual els romans s'acaben imposant. I els romans, quan s'han passejat per aquí, han vist que el clima és bo, els camps són fèrtils, que hi ha mines d'or, que... Per tant, és un bon lloc que s'assembla molt a Itàlia i que es volen quedar. Es volen quedar a viure aquí, però no es volen quedar com s'havien quedat els grecs o els fenicis que fundaven un empòrion, un mercat, una ciutat, un establiment comercial, sinó que es volen quedar romanitzant aquest territori, és a dir, que s'assembla a Itàlia. Per exemple, aquesta ciutat que veieu aquí dibuixada és Bétulo, Badalona. Funden aquesta ciutat molt abans que Barquino, fet va ser 200 anys abans, funden aquesta ciutat, van a parlar segurament amb els ibers i els diuen, mireu, és molt xulo viure aquí dalt. Home, es veu tot, el paisatge és magnífic, ben airejats, però costa una mica pujar i baixar cada dia. Penseu que els ibers vivien allà dalt per qüestions de control del territori, perquè és més segur, evidentment, és més fàcil de defensar, però també vivien a la plana, on avui tenim la B20 que va cap a diguem, de l'interior l'IKEA, doncs allà havia un establiment iber d'un parell de cases perquè era on estaven els camps de conreu, a la plana. I els romans els diuen, mireu, nosaltres hem fundat aquella ciutat allà baix. L'hem fundada, té carrers rectes, té clavegueres, té fonts d'aigua corrent, obrim el monomando, que és un invent romà i surt aigua corrent a les nostres cases, tenim aigua calenta, tenim edificis d'espectacles, tenim botigues... És a dir, es viu molt bé i a més és planet al costat del mar, és un lloc perfecte. I a més, si baixeu i ens ajudeu a acabar de construir-la, us paguem diners. Tenim referències de que segurament cobraven per la feina, no eren esclaus, cobraven per la seva feina. I segurament molts baixen, perquè evidentment veuen que es viu bastant millor, queden obnubilats per aquesta ciutat, per aquesta civilització romana. I quan estan aquí, quan estan treballant amb ells, segurament el romà els diu, mireu, ja sé que vosaltres parleu iber, però amb nosaltres millor que parleu romà i el llatí, perquè així ens entenem tots. A més, és una llengua franca que serveix a tot el Mediterrani. I comencen a parlar en llatí i els nens dels ibers parlen
en llatí amb els nens dels romans i arriba un moment en què s'acaba oblidant. I si en el poblat ibèric vivien aproximadament unes 150 persones, en aquesta ciutat hi vivien 2.000. I si hi havia un problema en el poblat ibèric, 150 persones, o com a mínim bona part d'aquestes, era fàcil reunir-les i decidir què s'havia de fer. En aquesta ciutat, quan s'havia de prendre una decisió, no ho feien reunir-se 2.000 persones. De fet, existia una cosa que es deia la llei romana. Matar està malament, robar està malament, i tot això estava escrit. Per tant, quan passava alguna cosa, s'aplicava la llei romana, ja no es feien les costums ibèriques. I quan els ibers ja viuen com els romans, parlen com els romans i tenen les costums romanes, s'han convertit en romans. Malgrat això, van acabar incidint també en aquest món romà. Hem parlat de l'escriptura abans. Això és un plom que té es veu una mica l'escriptura, és un plom que es pot veure al Museu Torre Valldovina, és una carta comercial, eren cartes d'intercanvi comercial. Potser en aquesta peça es veu molt millor, que també té a veure amb el comerç. És una peça única en el món també, que també és del Museu Torre Valldovina, del poblat ibèric de Puigcastellar. És el pes d'una balança, quan es pesava, per exemple, les monedes, i que té una inscripció, la veiem a baix aquesta inscripció, i això em permet parlar d'un element que ens ha arribat fins a nosaltres. I és que nosaltres parlem català. Els romans es van estendre per tota la Mediterrània. El llatí va conquerir tota la Mediterrània. Quan cau l'imperi romà, el llatí, amb el pas del temps, acabarà derivant en diferents llengües. No és el mateix el que es parla a Romania, que es parla romanès, el que es parla a França, el que es parla a Itàlia, que el que es parla a Catalunya, que és el català. Té a veure amb els ibers? Sí, té a veure amb els ibers. Evidentment, l'evolució del llatí té molt a veure, per exemple, aquí a Catalunya, l'arribada dels visigots, que ens aporten llengües d'origen germànic, Alfons, Geltrú, tot això. Després nosaltres tenim l'arribada dels àrabs, que ens aporten un munt de productes, ens salven de la fam, tecnològicament ens fiquen a ser capdavanters en el món del moment i ens porten tots els noms, tot el que són els cítrics, per exemple, tot el que té a veure amb el regadiu, per exemple. I després venen els francs i continua evolucionant fins que aproximadament entre el segle VIII o així comencem a parlar català. Català medieval, però català. Però també influeix en l'arribada al català el fet que els romans, quan s'instal·len, el llatí s'instal·la a cada territori sobre un substrat diferent. No és el mateix a la Gàlia, on hi havia els gals, que a Romania on hi havia els dacis o que a Catalunya on hi havia els ibers. De fet, nosaltres no diem via. Quan anem per un camí, no diem que anem per una via, diem que anem per un camí, per exemple, que és una llengua preromana, és una paraula preromana. O nosaltres anem a Berga, una ciutat que es diu Berga. I a Berga hi havia els berguistans, ibers, però berguistans. O anem a Isona, que és una ciutat que prové el seu nom de l'antiga Eso ibèrica, que després es dirà Aeso romana. És a dir, el nostre idioma català té ja una petita part del que és l'íber. Per tant, com veieu, conservem un munt de coses, costums fins i tot i elements d'època ibèrica. Però sobretot, a la gent que ens està veient, conservem una cosa molt important, que és el jaciment ibèric de Puigcastellar, que crec que és de visita absolutament imprescindible. I un cop vist el poblat ibèric, al Museu Torre Valldovina, on es conserva la cultura material fruit de les diferents excavacions que s'han realitzat des que va ser descobert fa ja 120 anys. Moltes gràcies a tots. Espero que haver estat suficientment clar a les explicacions i haver aportat una mica de coneixement sobre el món dels ibers de Santa Coloma. José Luis, la verdad que ha estado genial. Bueno, hablo por mí, pero me ha encantado y además súper conciso y no sé, me parece increíble que después de siglos y siglos
después de tantos siglos que han pasado, sigamos manteniendo tantas cosas, a ver, con pequeños cambios, pero la verdad que es súper interesante tu ponencia. Muchas gracias. Y la verdad que igual que es maravilloso que conocer estas costumbres que mantenemos, también es maravilloso que tengamos a entidades que se dedican a difundir nuestra cultura. En Santa Coloma, como bien acaba de decirnos José Luis, contamos con el Poblat del Puig Castellà y de hecho fue el que nos sirvió de inspiración para desarrollar esta actividad. Hemos preparado un vídeo para vosotros que para los que no hayáis podido subir a verlo, esperemos que os guste. Esta tarde contamos también con Pepe Ramírez, presidente de la Asociación Alsibers de Santa Coloma, que se dedica exclusivamente a difundir nuestro pasado. Buenas tardes, Pepe. Bonitas Hola. las imágenes del dron, ¿verdad? Hola, buenas tardes. Sí, muy bien. Te han gustado, ¿no? Supongo. Sí, estupendo. Aunque muy, supongo muy... que tú también ya lo conocerías, ¿verdad? Sí, un poco sí. Un poco sí. Pepe, cuéntanos sobre la asociación. ¿En qué año se fundó y cuál fue el motivo? Bueno, te explico un poco la historia. Nosotros somos de varias entidades. Tenemos una comisión de fiesta donde hacíamos las fiestas de barrio, la típica fiesta de barrio que se hace en todos los barrios de Santa Coloma. Entonces hubo un momento que nosotros por cercanía, Singerlín pertenece un poco al poblado íbero y decidimos de hacer... A ver, de hecho todo comenzó que subimos arriba al poblado y vimos a José Luis con Tea, con su gente, que estaban haciendo allí talleres y la verdad es que nos pareció aquello muy chulo, muy bonito. Fuimos a comer un bocadillo y entre todos pensamos, oye, esto es una lástima que mucha gente no lo conoce, porque mucha gente no lo conocía y aún hay quien no lo conoce, y gente que no puede subir, que está arriba al cerro, las cuestas, pero no puede subir. Entonces dijimos ¿por qué no cogemos y nos bajamos nosotros el poblado abajo? Habíamos una gente de teatro, nosotros éramos de Singerlín Teatra, había un Esplai, el Esplai Colometa, estaban de vecinos de Oliveras, de Can Franquesa, de Singerlín, estaba Casal de Cuba, estaba también, amigos del Bonsai, quiero no dejarme a nadie, habíamos unos cuantos y entonces decimos, pues entre lo que principalmente el Esplai Colometa por la gente que había, gente muy joven, y el Singerlín Teatra, pues decidimos hacer un decorado. Dijimos, vamos a empezar a hacer un decorado y vamos a ver qué tal. Entonces, el 99 fue cuando empezamos a trabajar todo esto. En el 2000 hicimos en las fiestas del barrio, hicimos unos talleres, solo vinieron los talleres, que vinieron los compañeros de José Luis. Hicieron allí 4 o 5 talleres y mientras empezamos ya a formar y a fabricar el poblado. Cogimos telas, teníamos en el Colometa, que había un espacio bastante grande. Allí empezamos a tender telas y con pistolas empezamos a hacer unos decorados, el muro, las casas. Fuimos a buscar materiales, el museo junto con TEA nos formó mucho, o sea, estuvimos con ellos muchos contactos, nos dejaban todo el material al principio, luego nosotros fuimos adquiriendo material, los molinos los fuimos a comprar, de la escuela de cerámica nos hicieron unas cuantas piezas para poner dentro del museo que tenemos, en fin, fuimos haciendo esto y éramos asociaciones, entonces decidimos... Los problemas claro, ya queríamos hacer algo más. ¿Y qué nos ocurría? Que necesitábamos dinero. Teníamos que pedir dinero y como éramos una comisión de fiestas, jurídicamente no éramos una entidad, teníamos un poco de dificultad, se tenía que hacer a través de las vecinos de Singerlín, entonces decidimos crear la entidad de la Asociación Sociocultural Alsibers de Santa Coloma.
Y entonces, bueno, pues decidimos tirar para adelante con esto y en el 2001 pues montamos el primer poblado. Nos costó muchísimo porque, bueno, era todo muy... Con el tiempo fuimos perfeccionando y, bueno, y al final pues sacamos el poblado que ahora tenemos actualmente. Entonces, realmente a vosotros se puede decir que os sirvió de inspiración subir al Poblat, allá arriba, ver a José Luis explicando quiénes eran los íberos y decir, pues esto es muy bonito como para que haya gente que se lo pierda por no poder subir hasta aquí, ¿no? O sea, el objetivo realmente fue dar a conocer nuestro pasado. Sí, el objetivo, yo soy colomense, soy nacido en Santa Coloma, y el objetivo nuestro era eso, era enseñar dónde venían nuestros antepasados, de dónde veníamos, y era eso que pensamos, que mucha gente que no lo ve, no conoce esto. Yo la primera vez fui cuando estuve allí, vi cómo hacían la moneda, cómo levantaban allí un vaso de barro, y claro, dije, qué más que no bajar y enseñárselo a la gente. Y de hecho la finalidad nuestra es esa, es mostrar la cultura íbera dentro de... A ver, nosotros todos éramos y somos trabajadores, ahora la gran mayoría jubilados, pero bueno, entonces éramos todos trabajadores y disponíamos del tiempo y de lo que sabíamos y lo que nos estaban enseñando ellos y explicando en el museo, en fin, en todo lo que nos iban diciendo para poder seguir con la actividad. Y has hablado también, Pepe, de decorados y como de actividades. Explícanos un poco más de qué actividades preparáis y qué hacéis. A ver, los talleres que hacemos es lo que es más o menos los mismos dentro de nuestras posibilidades que hacían ellos ahí arriba y que hacen cuando van con los colegios y esto. Y de hecho lo que hacemos pues eso es hacer monedas. Claro, con el tiempo hemos ido adquiriendo material, nos mandamos a hacer un troquel para poder hacer con una moneda las que se encontraron allá arriba, que si mal no me acuerdo y José me lo puede decir, es un dracma empordanés, no es una moneda íbera, sino es un dracma, es griega. Y con una moneda de esas nos fuimos a un taller de estos donde hacen troqueles y nos hicieron el troquel. Entonces hacemos pues eso, los talleres de todo este tipo, de la molda del gra, de lo que es el moler el trigo. Estos al principio nos dejaron ellos unos molinos que tenían, al final fuimos a un picapedrero a Girona en un principio, a Sils en concreto, y luego fuimos a otro sitio, no recuerdo por dónde por aquí, bueno, nos hicimos con los molinos. Hacemos el telar, tenemos un telar también que eso no los hicieron en la escuela de cerámica, tenemos un telar que lo ponemos allí y luego tenemos unas maderas donde enseñamos a los niños, sobre todo, pero a quien quiera, a cómo se hacían los tejidos y bueno, todos estos talleres de lo que hacían más o menos ellos. Supongo que son para todos los públicos, ¿no? Niños, mayores. Sí, eso es para todos los públicos. Lo que pasa es que bueno, en estos tipos de talleres son los niños los que más lo hacen. Incluso llevamos ponis que dan una vueltecita para ver cómo montaban a caballo en aquellas épocas. Nosotros está un poco entre histórico, entre comillas, bueno, histórico sí, y lúdico. Y lúdico también por eso. Y lúdicamente, nosotros hemos visto mucho allí venir gente a decirnos eso, lo mismo que te he comentado, que no sabían que existía el poblado íbero. No sabían que allí había algo, pero que no lo sabían. Y pensamos que hemos servido un poquito para dar a conocer más el poblado nuestro en Santa Coloma. Claro que sí. Y sabemos también que tenéis un fin de semana en el que hacéis todas estas actividades. ¿Es un fin de semana concreto o cada año o está relacionado con la fiesta mayor? No sé. Sí, bueno, lo hacemos siempre el primer fin de semana de junio. De junio. A la excepción que nada más un año hemos fallado por otros motivos, pero en principio es el primer fin de semana de junio. Lo cogimos así porque era cuando se hacía la fiesta de barrio, ¿no? Es cuando empezábamos. Entonces nos encontrábamos primero que bueno, hacíamos la fiesta y hacíamos los íberos. Y éramos los mismos los que estábamos en las dos actividades. Y era un momento que no podíamos estar en los dos sitios y al final lo que hicimos fue un fin de semana íberos y otro fin de semana las fiestas del barrio. Entonces estamos 2 fines de semana ocupados. Y ya te digo, eso es el primer fin de semana de junio, del mes de junio. Llevamos ahora, por desgracia, 2 años que no, pero bueno. Y además nos coincidió el año pasado, que era el 20 aniversario,
y nos fastidió un poco no poder haber hecho los 20 años. Nada, lo haréis, yo sé que lo haréis. Todas estas cosas al final se van a hacer, aunque sea Bueno. un año después o 2, no se sabe, pero seguro que sí, lo podremos celebrar todos juntos. Yo creo que sí. Sí, ahora si me permites, lo que sí me gustaría comentar, que digo, empezamos hace 20 años, 21 años hará este año. Unos cuantos éramos más jóvenes, pero había otros que tendrían mi edad que tengo yo ahora, y claro, han pasado 20 años y estamos los que, por desgracia, también nos faltan algunos compañeros, uno de ellos sobre todo, y lo tengo que decir, Amador Pérez Cachán, que fue, digamos, el de los que más, cuando empezamos unos cuantos y los que más el hombre se volcó con el tema. Y bueno, ahora ha llegado un momento que ya no podemos, o sea, no tenemos, montar el poblado cuesta porque, por ejemplo, tenemos una casa museo que está hecha de fibra y cada pared pesa unos 70 kilos. Entonces, lleva 12 paredes, aparte de las casas que montamos, el muro, tiene mucho trabajo. Y nosotros somos muy mayores ya, entonces, eso de que sí lo haremos, pero ya por desgracia no somos todos los que quisiéramos estar y ahora estamos un poco... haciendo un poco el relevo generacional. Entonces tenemos la gente de Dimonis, unos chavales fantásticos que empezaron con nosotros hace como 3 años, 4 años más o menos, y poco a poco vamos un poco que vayan cogiendo ellos las riendas y a que a partir de ahora continúen ellos porque pensamos que sería una pena perder la actividad esta. Pues sí, la verdad que sería una pena y es genial que hayáis encontrado en Els Dimonis el relevo generacional que como dices, necesitáis, porque la verdad que es necesario tener estas asociaciones en nuestra ciudad. Y muchas gracias, Pepe, por estar aquí con nosotros esta tarde. De nada, a vosotros por darme la oportunidad. Y pues bueno, hemos hablado mucho del Puig y del Puig Castellà y habéis visto ya unas imágenes del dron, algunas imágenes que nos han puesto José Luis, pero también tenemos un pequeño vídeo para los que realmente queréis saber y no sabéis cómo es exactamente, para que podáis disfrutar un poquito más de él. La tribu ibera dels laietans bastiren i ocuparen, des del segle VI fins a l'inici del segle II abans de la nostra era, un poblat al cim del Puig Castellà. L'assentament, on devien viure al voltant de 200 individus, es troba fortificat amb una muralla perimetral. La seva estructura ens mostra una planificació urbanística retallant la roca i fent murs de contenció per crear l'espai necessari per construir les cases i els carrers, adaptant-se als desnivells del turó. Dins del recinte es localitzaven els habitatges, els magatzems, les instal·lacions productives i els espais d'ús comú. Pues la verdad que esta reconstrucción a mí personalmente me gusta mucho. Me parece que refleja bastante bien cómo vivían los iberos allí arriba. José Luis, ¿estás de acuerdo conmigo? Sí, la veritat és que és una reconstrucció que dona una idea bastant fidel de com podia ser la vida en el poblat. Pues sí. Pues ahora creo que nos han llegado unas preguntas por WhatsApp y pues Angie pasará a leértelas y nos las contestarás una por una. ¿De acuerdo, José Luis? De acuerdo. Pues muchas gracias. Adelante, Angie. Pues sí, Carol, nos han llegado algunas preguntas y si os parece las voy a agrupar un poco por temas similares que hayan preguntado y así quizás hace más fácil el responderlo. Así que voy con la primera. Dice así: los iberos construían sus pueblos en lo alto de la montaña. Como se sabe que esto cumplía una función defensiva, ¿se podría decir que eran un pueblo muy guerrero? Si es así, ¿qué función tenían las mujeres durante estos periodos bélicos? ¿Participaban en las guerras? Y relacionado un poco con esto, hay otra persona que pregunta: ¿podrías precisar un poco más sobre el rol de la mujer en la sociedad laietana? ¿Nos viene de ahí tanto machismo? Y ahí lo dejo. Este es el primer bloque que he hecho. Doncs començo per això final. El rol de la dona
venia marcat més per la seva posició social que no pas pel fet única i exclusivament de ser dona. És a dir, dones que tenien un poder, pertanyien a una classe alta, doncs tenien força poder. De fet, per la iconografia ho sabem, les sacerdoteses eren dones que eren personatges molt preuats dintre de la societat ibèrica. En aquesta zona, la zona catalana, diguem-ne, la zona nord-ibèrica, no hem trobat representacions tan espectaculars com les que es troben a la zona sud, a la zona del Llevant i d'Andalusia, com pot ser la Dama d'Elx, per exemple, o la Dama de Baza, que són personatges que representen aquestes sacerdoteses, aquestes dones empoderades, diguem-ne, vinculats al món de la religió. Segurament, almenys d'una manera extensiva, guerreres no n'hi hauria, seria més una funció d'home, i la funció de poder seria la de sacerdotesa, diguem-ne, on segurament eren més dones que no pas homes, i on, si ens recordem de la representació, quan hi ha les festes populars a València, les dones es vesteixen encara amb aquells atributs que ens recorden molt precisament a les dones ibèriques. Molt bé. Doncs, si vols, continuo amb les preguntes. I mira, ens arriba una altra que diu: Hola, José Luis, se sap si feien música? S'ha trobat algun instrument musical íber? I també una miqueta relacionada amb aquesta, que pots fer la resposta junta, diu: ¿compartimos alguna festividad con los íberos? Y por otro lado, ¿compartimos las maneras de celebrar, como la música, la comida, etcétera? Sí, de fet, em sembla que alguna cosa ja ho havia indicat a la presentació que havia fet. Les seves festes, les seves celebracions eren vinculats al món del menjar, és a dir, a la celebració a la taula de menjar. I música, sí, música també en feien. S'ha trobat algun element molt escadusser, però s'ha trobat algun element i, a més, hem de pensar que el seu desenvolupament es deu en bona part amb el contacte amb grecs i fenicis, on coneixem molt bé quina era la música. Per tant, música de corda, música de percussió existia segur. Fins i tot hi ha representacions en el que són algunes ceràmiques on apareixen alguns músics o algunes figures dansant, també. Per tant, a través de la iconografia sabem que sí, que la música jugava un paper i que la gastronomia era música i gastronomia al centre de la festa. I en quant a festivitats, sí. El que passa és que les compartim, però les compartim camuflades. És a dir, nosaltres celebrem avui Sant Joan, per exemple, seria una de les festes grans, per dir alguna cosa. Sant Joan és una celebració cristiana, però que fa referència a un període pagà del solstici d'estiu, el triomf de la llum sobre l'hivern. Però és que ells feien el culte al sol també, el culte a tot el que tenia a veure amb la meteorologia, en el sentit que depenien d'això perquè els seus camps fossin fèrtils. Per tant, el culte al sol, el culte que passa al món romà i que acaba derivant en el nostre Sant Joan, és la mateixa festa, malgrat que li canviem el nom i fins i tot el dia exacte de celebració, però és la mateixa festa. Doncs mira, ara que parlaves una mica de culte, del sol i de tot això, una persona pregunta: los santuarios y las necrópolis muestran que eran un pueblo creyente, pero ¿a qué dioses veneraban? La deessa principal és la que us he ensenyat, la deessa Demeter o Tanit, que és comuna a tot el Mediterrani en aquest moment. És la deessa de la fertilitat, però n'hi ha hagut poblats on s'han trobat el déu Bes, que és un déu vinculat també una mica amb la fertilitat d'origen egipci, en aquest cas, amb poblats més grans com l'Ullastret, diguem-ne, més colonitzat, que tenia una relació més estreta amb la colònia grega d'Empúries. Allà hem trobat, per exemple, estatuetes del déu Bes, és a dir, figures antropomorfes que representaven la fertilitat, el culte a la fertilitat vinculat als camps, evidentment, i als ramats, que era la base de la seva economia. Molt bé. I, per últim, tenim una altra última pregunta que diu: Hola, la meva pregunta és si els nens i nenes anaven a algun tipus d'escola o si, per contrari, se'ls educava i ensenyava a casa. Se'ls educava i se'ls ensenyava treballant.
és a dir, fent les tasques quotidianes del dia a dia. No existia el magíster, que sí que existirà en època romana, on sobretot els rics, diguem-ne, podien contractar un mestre o entre molts contractar un mestre. Això com a tal no existia, però sí que se'ls ensenyava, se'ls portaven al camp i els ensenyaven com havien de conrear i, de fet, heretaven una mica en funció de la família l'ofici que feia. El fill del ferrer acabava fent de ferrer, el fill del ceramista o la filla del ceramista acabava fent de ceramista. Vull dir que l'aprenentatge era un aprenentatge pràctic, diguem-ne. Sí. Doncs moltes gràcies, José Luis. Ja no tenim més preguntes per tu. A vosaltres. Encantadíssim. Pues muchas gracias a todos y a todas por haber compartido esta tarde con nosotros y muchas gracias, José Luis, a ti, historiador de TEA Difusión Cultural, por estar aquí con nosotros y por explicar todo lo que nos has contado, que personalmente me ha parecido súper interesante. También queremos dar las gracias a Pepe Ramírez, presidente de la Asociación Alcibers, que ha aceptado también estar con nosotros. Muchas gracias, Pepe. Y queremos mandar desde aquí un saludo a la directora del centro, Isuca Palau, y a Joan Calzado, el regidor que ha saludado también, que se ha tenido que marchar y que también ha estado con nosotros. Y bueno, pues muchas gracias a todos y que tengáis muy buena tarde, Leibers. Un saludo. A vosotros. Chao. Bona tarda. Bona tarda.